Ell s'ha escapat d'un psiquiàtric i es veurà embolicat en un assassinat. Ell també és un guàrdia de seguretat que ha enxampat un noi robant. Ella és una puta dels baixos fons de Barcelona que mira de guanyar-se la vida. Els actors amateurs es posen a la pell dels seus personatges al Festival Internacional de Teatre Amateur de Girona.